Diables del Prat entre la pista en fora de l'aplaudiment. Recordem, vigents campions, classificatòria molt difícil, molt difícil. Posicions? Passa del magòfon. Perdó, un agafo per agradir-se. Espera, espera. El corro de la... Ja està. Vale, preparadíssims? Senyores i senyors, Diables del Prat! Thank you.
quin espectacle, mare meva! Diables del Prat, tenen molt, tenen molt. Diables del Prat!